Fer esport és molt més que fer esport. Per ella és sentir el silenci i relaxar-se. A ell li agrada l'emoció de pujar la música al límit i aguantar una mica més. Per ella és el moment de ara, només jo. Ella és de les que gaudeixen sentint les onades. I ella de les que necessiten aquesta estona de riure. Ell és de ment sana in corpore sano. I ell, per ell, és l'excusa perfecta per no tocar de peus a terra. I tots ells són els que els hi encomanen les seves forces. És el moment de retrobar-te amb tot allò que et fa sentir fer esport. La teva instal·lació esportiva municipal t'espera per oferir-te el teu espai amb totes les garanties. Perquè tu només hagis de pensar a gaudir de l'esport i de tot el que et fa sentir. T'esperem a la teva instal·lació esportiva municipal, perquè fer esport és molt més que fer esport.